Enguany, a conseqüència de la Covid-19, no s'ha pogut celebrar la tradicional ballada de sardanes a les Alzines de Bancó. Tot i això, per mantenir una mica l'esperit d'aquest acte dins de la programació de Festa Major d'Estiu d'Aiguafreda, s'ha inclòs una audició de sardanes amb la Cobla Principal de Berga a la plaça Major. Fet que han agraït els amants de les sardanes, però també els components de la cobla, que després del confinament poden tornar a fer sonar la seva música. Bueno, mira, val més això que res, no? I almenys podem sentir les sardanes. Ballar-les fa molt de mal ballar si vols mantenir les distàncies de seguretat. I si balles amb una mica, amb una senyera o així, i l'agafa un i després un altre i així, vol dir que trenques les normes de seguretat. A mi em sembla que la sardana i el so de la cobla és un so que va lligat ben bé amb la festa i amb el que és la cultura popular. I per tant jo penso que la gent agraeix que sentir la sonoritat aquesta especial de la cobla i que això fa festa. Vull dir que em sembla que és bo, doncs, que es pugui actuar malgrat que ballar sigui complicat encara en aquests moments. Un concert que ha portat l'ambient festiu a la plaça Major d'Aiguafreda, amb cobles i sardanes de diferents èpoques, entre les quals han pogut escoltar La Flama de la Sardana i Vella Costa Brava. Un acte diferent del que és tradicional, sense ball, però amb el qual s'ha pogut gaudir de la música en directe. Dintre del que hi cap és el mínim que es podia fer, perquè em sembla que acostumats a tenir un parell de dies, les habaneres, el tornaboda després, doncs s'ha quedat una mica pobre el cine, la nit també era molt distret, però bé, és la força major que ens obliga, no? Per tant, doncs, com a mínim hi ha alguna celebració i que no passi el dia sense res. Ara bé, tot i que no s'ha pogut ballar com a mesura de seguretat per la Covid-19, això no ha evitat que la cultura popular deixi de transmetre's entre generacions.